es duplica l'ADN. Els cromosomes es condensen i desapareix el nucleu. Els cromosomes homòlegs s'aparellen i intercanvien fragments d'ADN, procés anomenat sobreencreuament. Els cromosomes es disposen en parelles a l'equador de la cel·la. Els cromosomes homòlegs es separen i es dirigeixen als pols oposats de la cèl·lula, mitjançant el formen dues cèl·lules filles haploides, a la meitat de cromosomes que la cèl·lula mare. Es torna formant un i els cromosomes, ja amb dues cromàtides, es mouen cap a la placa equatorial. Els cromosomes de les dues cèl·lules resultants es disposen a l'equador de la cèl·lula. Es separen les cromàtides del cromosoma i cada una es dirigeix a un pol de la cèl·lula. El resultat de tot aquest procés són 4 cèl·lules filles haploides diferents, cadascuna a la meitat de cromosomes que la cèl·lula mare.